Més tradició i a Torrent, la festa de l'entrada de la flor, una de les més antigues, va il·luminar a nit la ciutat. Els clavaris de la Mare de Déu del Roser van ofrenar la primera branca d'un ametller en flor enmig d'un esclat de coets i pólvora que va acabar amb l'espectacle de la corda. Els festers acompanyen esta branca d'ametller en flor enmig de l'alegria, els coets i la música. És una festa de les més antigues de Torrent i de les més boniques, genial. En la que hi ha molta llum i soroll. A Torrent celebren l'entrada de la flor, una festivitat molt arrelada amb més de 400 anys de vigència. Baixen des de l'ermita fins a la parròquia de l'Assumpció. Així, ofrena de les primeres flors d'un ametller del camp torrentí a la Mare de Déu del Roser. I per acabar, a la plaça Major la corda en este recinte tancat, enguany enmig d'estrictes mesures de seguretat. No podem deixar la perdre, no podem arriscar este legat patrimonial i cultural que tenim en aquestes festes. 25 participants acreditats, roba especial i disparada de més de 9.000 coets balladors amb ganes de festa.